la nit del dissabte al diumenge, la nit prèvia a aquestes eleccions tan importants pel país, el Club Patinatge Artístic Olot competeix una vegada més al grup de Showgran a Colòmbia per al Campionat Mundial. Heu de saber que hem organitzat la possibilitat que tothom que vulgui seguir aquesta competició en directe pugui fer-ho a l'espai ideal. Ho farem de forma excepcional, és a dir, obrirem a partir de les 11 de la nit l'espai ideal. És una competició que començarà a 1:15 i ha d'acabar abans de 2:45 de la nit, i tothom que tingui interès en seguir-ho en directe tindrà l'oportunitat de fer-ho amb els familiars i amb els amics de les patinadores. També aprofito per dir-vos que, sigui quin sigui el resultat, el dilluns de la setmana que ve, és a dir, l'endemà de les eleccions, també, novament, rebrem a les patinadores aquí al Saló de Sessions de l'Ajuntament. Esperem que portin un bon resultat, però sigui quin sigui el resultat, aquesta recepció ja està anticipadament, ja es diu que està organitzada.